Hola, avui farem un àpat ideal per després d'una competició o d'un entrenament on ens hem exigit moltíssim. L'alimentació diària de l'esportista ha d'anar vinculada al seu rendiment físic i a l'estil de vida de cadascú. Ha de ser el més equilibrada possible i ha de repartir tots els grups d'aliments en 4-6 ingestes diàries. Per fer-ho de manera fàcil i visual en els àpats principals, podem utilitzar el mètode plat, podent dividir-lo en 3-4 zones. Una meitat del plat estarà composada per verdures i fruita. L'altra meitat la dividirem en 2 parts. Un quart serà d'hidrats de carboni, encarregats de portar-nos l'energia, i l'altre quart serà de proteïnes. Per a aquesta recepta, els ingredients que necessitem són els següents. 2 vasos de brou vegetal, un vas d'arròs blanc basmati, llenties de conserva, un pit de pollastre filetejat. Doncs el primer que farem per coure aquest arròs és començar a escalfar la nostra olla. Utilitzarem la proporció justa de líquid. Ja veieu que la diferència que farem avui és que en lloc de coure-ho amb aigua, ho coem amb brou. Per cada volum o mesura d'arròs, 2 mesures de líquid, el brou, l'aigua o el que sigui. I així aconseguirem que aquest arròs, quan es cogui, quedi tot ben mineralitzat, que és la gràcia d'aquest àpat, que a part de tenir carbohidrats que ens ofereix l'arròs i ens serveixen per recomposar-nos tota l'energia gastada, no tenen gluten, es digereix bastant ràpid perquè l'arròs no en té per la seva naturalesa, però també és que conservarà tots els seus minerals. Deixem-lo 20 minutets, que es quedi tot cuit i de mentre anirem preparant el pollastre i el que farem és tallar-lo a tires. Molt bé, aquest arròs ja el tenim a punt, el parem. Ara ja ha absorbit tota l'aigua, en aquest cas el brou, i s'ha quedat d'un color i amb una oloreta molt bona. Acabem de tallar el pollastre i ara el fem a tires, perquè el posarem pel voltant, i posem l'oli, salpebrem. Molt bé, comencem a posar el pollastre, que el saltejarem. De mentre que ja s'ha refredat una miqueta a l'arròs i ja no ens cremarem, anem emplatant-ho. Les llenties, com que eren de conserva, no necessitàvem la cocció. Si vosaltres ho prepareu en temps i teniu llentia seca, doncs la deixeu en remull i també les coeu. Aquesta barreja de cereal més proteïna és el que s'anomena tancar el cercle en les proteïnes, el cercle d'aminoàcids. És un excel·lent reconstructor per després d'un esforç físic gran, com pot ser una competició o aquests entrenaments on ens hem exigit més. Ara només ens queda afegir el pollastre, que ja el tenim cuit, i ja tenim a punt aquest àpat per després de la nostra competició o entrenament. Bon profit!